seria l'acció més L'Associació de Comerços de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors i Llastres Serveis Municipals van signar aquest dimarts un conveni de col·laboració segons el qual l'Associació de Comerços col·laborarà en els esdeveniments esportius que durant l'any organitza l'empresa municipal Llastres. L'important és aquesta sinergia que crearem entre l'Associació de Comerç i l'Ajuntament i l'àrea d'esports amb aquest conveni, perquè elles, l'associació es pugui mostrar i tothom conegui quins són els comerços que tenim aquí i què és el que es pot adquirir aquí al nostre municipi. I si des de l'àrea d'esports doncs, col·laborem, doncs, encara més motiu de satisfacció de signar aquest conveni. Els esdeveniments objecte del conveni són la cursa popular, el campionat d'estiu de futbol sala i la cursa Sant Silvestre de l'Hospitalet de l'Infant, el torneig esportiu de pàdel i tenis i el campionat de natació de Vandellòs. En el cas del campionat express de pàdel, passarà a portar el nom de l'associació. Hem preparat unes bosses que s'entregaran a tots els participants d'aquestes curses, d'aquests campionats, i en aquestes bosses doncs, els comerços que vulguin, membres de l'Associació de Comerços, doncs, podran ficar fulletons informatius, promocions, descomptes, vals de compra, el que considerin. No? També un dels altres punts de col·laboració és que farem l'entrega dels premis i l'aportació dels premis d'un dels esdeveniments que és el campionat express de pàdel. Llavors aquí l'associació el que farà serà doncs, prepararem dos vals de compra que la gent, bueno, els guanyadors doncs, el que podran fer serà bescanviar-los amb qualsevol dels 68 comerços que actualment estan associats o bé prepararem una cistella de productes del comerç local del municipi. No? El conveni té per objectiu promocionar el comerç de proximitat del municipi. El comerç de proximitat doncs, enforteix l'economia local, doncs, crea llocs de treball de les persones del nostre entorn, doncs, ja siguin autònoms, ja siguin doncs, al via de la contractació de personal, també doncs, contribueix a la cohesió social de les persones, doncs, incentiva doncs, la interacció, etc. No? I bueno, també diuen doncs, la sostenibilitat, no? És a dir, el fet de no tindre que desplaçar-se amb el cotxe a quilòmetres, doncs, bueno, és un estalvi econòmic i també doncs, una reducció de costos doncs, mediambientals, etc. La col·laboració s'iniciarà ja dins aquest any 2016 amb l'organització de la cursa Sant Silvestre el dia 30 de desembre.